Les conseqüències van ser la manca de la parla, manca de plasticitat a les extremitats, sobretot el que és els braços i mans. L'esquena la tenia completament torta, un peu se li va girar. La Marta va patir un greu accident de moto quan tenia 16 anys. Anava molt ràpid i no portava casc. El resultat va ser un traumatisme cranioencefàlic. La seva única manera de comunicar-se és amb un ordinador. Què recordes de l'hospital, Marta? 6 mesos en coma. 2 anys a la Vall d'Hebron. La Marta té 41 anys i en aquest temps ha aconseguit el que els metges consideraven impossible: caminar. A més, la seva mare va treballar sempre perquè fos el més independent possible. I va sola perquè és una cosa que ja es va treballar amb Trace i la meva mare, en el sentit de que això li donava com una mica d'autonomia i li agradava. Vull dir, ella se sentia com més autònoma, més independent. I com la seva mare va tenir una malaltia, a poc la va anar entrenant, diguéssim, perquè vingués sola en metro, no? A mi, com m'ho va dir, la veritat, clar, és una noia que no parla i que no hi sent tampoc, i jo vaig dir, ostres, com a mare que soc, penses, has de tenir molt coratge per fer una cosa així i confiar molt en la persona, però realment és que la Marta et dona molts motius per confiar en ella, no? Al principi la mare l'anava mirant des de lluny com anava, però ella li deia que se n'anés, que no volia, perquè la Marta és molt independent. Ets feliç, Marta? Per què plores? La Marta no pot evitar plorar quan pensa en la seva mare que va morir fa uns anys. La mama et cuidava. Molt. Ara la cuiden la seva germana i el seu pare. A l'associació Trace, especialitzada en la rehabilitació d'afectats per traumatismes cranioencefàlics, la Marta fa els seus exercicis. A vegades li dic, perquè és molta fanera, dic, sort que no hi sents ni parles, perquè si no series una alcahueta, no? Perquè està al tanto de tot, ens comuniquem en ordinador, però ella també llegeix bastant els hàbits i intueix molts gestos, intueix moltes coses, tu et dones compte de seguida que t'entén. És una persona hipercomunicativa. Si poguessis treballar, què t'agradaria ser, Marta? Psicòloga? T'agradaria ser psicòloga? Sí? Per què? Per conèixer els altres cervells. Que dolenta ets! Penso que és acceptar-ho, més que superar-ho. És una cosa que és insuperable. Per molt bé que estiguis, no hi ha dia que pensis en el dia com estaves abans de l'accident o què hagués sigut de tu si no haguessis tingut l'accident. Jo sempre dic, com més un escèptic és insuperable, més tires endavant.